L'Ajuntament de Manresa ha atorgat aquest dilluns el segell de qualitat sanitària en seguretat alimentària a 14 restaurants de la ciutat. Es tracta d'un distintiu municipal que s'atorga als establiments de restauració que destaquen per l'alt compliment en les normes i mesures de seguretat alimentària. El projecte es va posar en marxa l'any passat quan es van reconèixer 11 restaurants. El segell té una validesa d'un any i, per tant, els restaurants han de ser avaluats anualment per poder-lo renovar. L'objectiu de l'Ajuntament és que de mica en mica es pugui arribar a la totalitat de restaurants de la ciutat. Per aquest motiu, en les properes setmanes s'iniciarà una campanya de promoció per donar a conèixer el projecte. El segell de qualitat sanitària en seguretat alimentària pretén dotar d'un instrument diferenciador als establiments que superin amb un nivell alt el procés de verificació fixat per l'Ajuntament. I poden optar els restaurants que ofereixen com a activitat principal àpats al públic, consistents bàsicament en dinars i sopars, per ser consumits en el mateix local. A més, han de tenir la llicència d'activitat pertinent, han d'estar inscrits al Cens Municipal d'Establiments Minoristes d'Alimentació de Manresa i han de disposar de tots els permisos pertinents. El projecte busca la qualitat màxima en la seguretat alimentària dels establiments de restauració participants i, per tant, és totalment independent de les inspeccions sanitàries ordinàries que es realitzen a locals i establiments de la ciutat per comprovar que compleixen la normativa vigent en matèria sanitària. El certificat està impulsat per l'Ajuntament de Manresa en col·laboració del Gremi d'Hoteleria i Turisme del Bages, la UBIC, la Cambra de Comerç, PIMEC i Bages Impuls, amb el suport de la Diputació de Barcelona.